benvinguts ara, més benvinguts ara que abans. Bon dia a tothom. Gràcies a tots els que heu vingut fins aquí a la plaça Catalunya, en aquest centre magnífic, per compartir amb nosaltres una estona que servirà per enllaçar d'una manera més clara la llengua catalana, la tecnologia i el món en què vivim. Ho farem gràcies a les persones que han treballat intensament en aquest àmbit, en l'àmbit digital, tenint en compte i tenint present la llengua catalana. I d'entrada, doncs, agraeixo a les dues persones que m'acompanyen en aquest espai on estem tan còmodes i a les altres 10 i 11 persones que després participaran per demostrar que estan treballant amb èxit en àmbits diversos, en la tecnologia i en la llengua catalana com a referent també. Ho sabeu tots, el món se'ns ha tornat digital des de fa un temps, poc temps, si ho mirem en perspectiva, ara que celebrem 300 anys, doncs realment és molt poc temps, i aquest ser digital és, de fet, la llicència per ser el món, per ser en qualsevol espai, i també ho és perquè la llengua sigui, és a dir, que ser normal avui en aquest món nostre digital vol dir ser també present en l'àmbit de les tecnologies. I això és el que pretenem des del Departament de Cultura, des de la Generalitat, des de la Direcció General de Política Lingüística, pretenem, entre moltes altres coses, que la presència de la llengua catalana tingui l'espai propi que li correspon en l'àmbit digital. I per això fem actes diversos, accions més de caràcter intern i algunes de caràcter extern perquè es visualitzi aquesta necessitat que la llengua catalana hi sigui, però també, perquè ens sembla que això és bo, perquè es visibilitzi quan ja hi és. I avui, de fet, el que farem és això, parlar. Primer escoltarem Albert Cuesta i Vicent Partal i després veurem aquests 10 casos d'èxit. De manera que, com que no he d'estendre'm més jo, passaré ja la paraula a Albert Cuesta. Aquí li hem demanat que parli una mica de la situació del català a les TIC i ell ens dirà el que li plourà de compartir amb nosaltres. Endavant, Albert, i gràcies.